I sempre dirigides als jovens. Sí, bueno, en tinc una que és per adults, que és quan deixen de ser infants, que va sobre la joventut de Vicent Andrés Estellers, però és que m'agrada molt escriure per als jovens. És una cosa, no sé per què, perquè no tinc una explicació. Bueno, sí, suposo perquè és el que estem parlant, que es pots explicar coses, no? Perquè els adults, i cada un tenim la nostra idea, no? I a més, després vaig als instituts, parlo amb ells, són molt agraïts. Vull dir, clar, tu fas una novel·la, per exemple, Marina, no? Que fa 10 anys, doncs vas a una facultat i te trobes la nana aquella de Marina que te diu, ai, és que... Jo vaig llegir Marina. A mi m'agrada, no sé... Aquesta relació, no? Sí, aquesta relació, la manera d'escriure la novel·la, perquè pensa que de vegades la novel·la se me fa gran i l'he d'escurçar, he de buscar el ritme, perquè clar, no? Jo penso que la gent es pensa que és fàcil escriure per als joves i no ho és, llavors puc dir jo que no. Bueno, almenys com ho faig jo, no? Perquè vull que tinguin molta informació perquè es quede, però has de buscar una història que s'interesse, el ritme, has de mirar que la novel·la ni sigui massa curta ni massa llarga. M'agrada. Si busques també un poc una finalitat pedagògica? No, sempre n'hi ha, perquè no pots evitar, no? Posar-te de part dels bons, sempre. Però no, jo penso que els llibres han de divertir, han d'entretenir. Bueno, i si al final d'això resulta que estàs explicant una història que és certa, com en La Mosca que parla de jogging, o en Bagdad, i ells treuen alguna cosa d'això, doncs jo m'alegre, no? Però pense que jo es posi la realitat, perquè jo parlo de la realitat, són novel·les, jo diria que socials, com han dit alguns crítics, i aleshores ells arriben a les seues conclusions, que crec que és el millor. Gemma, tu estaves treballant com a informàtica, en temes de comptabilitat i demés. Com vas pegar aquest bot a la literatura? I per què? Pues jo crec que la literatura, sempre ho dic, que ha vingut a buscar-me sense... Pues mira, va ser per casualitat. Jo em vaig quedar a casa, vaig tenir un fill, estava en casa, em vaig inventar una història, que va ser el meu primer llibre, La setmana tirant del roc. Una història que jo no pensava ni que fos literatura juvenil, perquè jo no llegia literatura juvenil. Això en la baixa de maternitat, no? Sí, perquè jo no havia fet no sabia, no? Vull dir, per mi la literatura juvenil era Julie Verne, i aleshores el meu company la va dur a una editorial, l'editorial va dir que era publicable, i bé, i me la van publicar. I aleshores m'ha picat com dir, serà que he escrit una novel·leta i em vaig fer una altra, a veure què passava, i mira, i així ja porta 13 anys, vull dir que va per 14. Vull dir que ha sigut la literatura la que m'ha buscat a mi més que jo a ella. I ja te vas deixar l'altre treball o has hagut de compaginar? No, ara me dedico més a fer traduccions, correccions, més coses que van en el món dels llibres i la literatura. El treball d'informàtica i contraris són treballs molt... Bueno, hi ha molta gent que es fa, però molt estressants, moltes hores, i no sé, he trobat un altre camí i la veritat m'agrada. És a dir, que tu, el teu xiquet, en lloc de portar un braç davall del braç, que també, un pa, també portava un llibre, no? Sí, això alimenta menys, però... I Gemma, ara en què estàs treballant? Ara, bueno, quin és el teu projecte de futur? Ja hi ha alguna notícia que t'ha cridat l'atenció, que estàs investigant per al pròxim llibre? Tinc 2 o 3 idees, no? Bueno, ara hi serà un llibre que és la relativitat d'anomenar-se Albert, que és un llibre que va sobre Einstein. Tenia ganes ja de ficar-me en els números, que era el meu. Portava massa temps. T'acostes un poc, no? Sí, portava massa temps patint. Però després n'hi ha 3 temes que en tenen... Per una part és la crisi, que pense que va molt lligada als nanos, perquè, no sé, jo ho parlo molt quan vaig a les aules, no? T'ho imagina't un nano, ells no saben el que és la crisi, per a ells que no estiga el iogurt que busquen ells ja és un trauma, com que imagina't el dia que no tinguin iogurts a la nevera. Vull dir, m'agradaria parlar d'això, però ho tinc ahí. El maltractament a les dones també és un tema que ja fa temps que estic treballant-lo, potser siga la pròxima novel·la, que la tinc bastant avançada. I hi ha un tema també ahí que sempre, que no vull mirar-lo, però m'atrau, saps això? Que és la desaparició de nanes. Perquè és que no, és un tema que no vull, però que el tinc ahí, perquè clar, són les meus protagonistes dels llibres. Estan desapareguts 17, 16 anys, no? Molt lligat a internet, no sé. I m'atrau en el sentit que dius, però clar, dic, fer una novel·la d'això igual
patiré massa. Costa també, no? Clar. Segurament l'acabaré fent perquè les idees estan ahí. Estàs pegant-li voltes. Estic pegant-li voltes, però no sé, no vull patir, no vull patir. És a dir, que treballes en paral·lel diversos temes. Sí, investigació, normalment, mentre redacció s'investigue vaig escrivint i així duc 2 o 3 temes sempre en marxa. Gemma Pasqual, moltíssimes gràcies per haver vingut i a vosaltres vos recomanem, ja acabem així, això, el llibre La mosca, assetjament a les aules de Perifèric Edicions. És tot per avui. Adéu, gràcies per estar ahí.